L'escultor Josep Maria Sobiracs, que va morir dimarts, va néixer al març de 1927 al barri del Poble Nou. Sobiracs va ser un dels artistes més rellevants de la segona meitat del segle XX. Entre les seves obres destaquen la culminació de les escultures del temple de la Sagrada Família.